Ha sigut un tema recurrent durant molt de temps i ara, de nou, el corredor mediterrani és notícia. En les últimes setmanes es respira una certa eufòria al voltant de la infraestructura. Els empresaris diuen que s'estan complint els terminis. El nou govern assegura que en serà molt sensible. I el nou coordinador de les obres és un valencià. Però al mateix temps, els usuaris de ferrocarril al nostre territori continuen patint molèsties, retards i alguns trams de vergonya. I en l'horitzó de les obres apareixen obstacles que compliquen molt els calendaris. Per això, cabria preguntar-se si no s'està confonent desitjos amb realitat. Bueno, jo porto com 9 anys utilitzant la línia freqüentment i normalment no és que dius que funcione malament, però van arribar les obres del corredor mediterrani, crec que va ser en 2015, que vam estar quasi un any i mig en una situació bastant infernal. És la gran paradoxa del corredor. Destinat a solucionar els problemes del transport ferroviari, genera inevitablement danys col·laterals per als usuaris. Era pujar-se al tren a una hora i mai saber amb certesa a quina hora anaves a arribar. Va haver un dia, recorde, que vam estar com una hora parats en el tren, enmig del no-res, la gent posant-se nerviosa, cridant al revisor. La línia València-Castelló és ara la més castigada. Des del 2 de juliol es fan les obres per a incloure l'anomenat tercer carril, que ja funciona en un dels sentits. El viatge és, per això, més llarg i alguns trams es fan en autocar. A pesar de les molèsties, el fet que aquestes obres estiguen en marxa és un dels arguments per a aquells que observen el futur amb optimisme. A nuestro modo de ver, el ritmo de licitación e inversión que se ha dado desde el cambio de gobierno es el planificado y el que puede permitir que los plazos comprometidos se cumplan. A més del canvi de govern, la inclusió d'un ministre valencià també alimenta expectatives. Mi voluntat es que sea la Comunidad Valenciana quien lidere a partir de ahora este proyecto político. I encara més. Ábalos ha nomenat Josep Vicent Boira, un altre valencià, com a comissionat del corredor. En realitat, la infraestructura està en l'agenda de la majoria dels partits. El corredor mediterrani és una infraestructura fonamental per a la nostra economia i també per al nostre benestar. Jo sempre parlo que les infraestructures milloren la qualitat de vida de les persones. Aquesta és una infraestructura ferroviària cabdal per a nosaltres. Estem en un territori que representa el 45% del PIB i concentra el 50% de la població de tot el territori espanyol. La rellevància del projecte traspassa moltes fronteres i per això, des del 2014, figura en el paquet de grans corredors de la Unió Europea. El Mediterrani és el número 6. 3.500 quilòmetres de línia ferroviària amb plataformes separades per a viatgers i mercaderies. Des d'Algeciras, pel litoral mediterrani, el sud de França, el nord d'Itàlia, Eslovènia i Hongria fins a la frontera amb Ucraïna. Una àrea que afecta vora la meitat de la població europea i genera quasi dos terços de la riquesa continental. És un eix de comunicació fonamental entre el sud d'Europa i l'espai central. Més enllà dels beneficis macroeconòmics, la modernització de la línia pel litoral mediterrani necessita un impuls que la traga de l'actual situació. Ningú no s'explica que al país amb més quilòmetres d'alta velocitat del món després de la Xina, la connexió entre la segona i la tercera ciutats més importants siga tan precària. Jo vull recordar en aquests moments que en Barcelona pues, estem en els temps de connexió, pues, en el cas de Castelló-Barcelona de l'any 97, vull dir, no s'ha avançat en temps en una connexió tan important com és la de València-Barcelona. La línia és llegenda entre els usuaris. Molts s'han vist obligats a abandonar-la. Jo sóc de Barcelona. El que passa és que fa 6 anys vaig trobar feina a Castelló
i ara estic treballant a València. Llavors, des de que vaig a la feina a Castelló, doncs he estat pujant i baixant tota la, bueno, pues totes les setmanes. El que recordo bàsicament de l'Euromed és que triga molt. El que necessites és una mica d'agilitat i arribar, no perdre tot el matí per baixar a Castelló o per baixar fins a València. En una de les anades i pujades des de València, recordo que em va entrevistar, bueno, em va fer una enquesta una noia de la Renfe. Una d'aquestes enquestes per mirar valorar el servei i tot això. I recordo que quan li vaig explicar que pujava i baixava entre Barcelona i Castelló i entre Castelló i València, al final la noia em va dir, xica, doncs compra't un cotxe. I al final és el que vaig acabar fent. Bienvenidos al Corredor Mediterráneo. Las ciudades de nuestra cuenca mediterránea reclaman una solución que les permita estar mejor comunicadas. En defensa de interessos econòmics més amplis, grups de pressió de tècnics i empresaris s'han organitzat per a impulsar el corredor. Ara treballen en la plataforma elcorredormediterraneo.com amb els empresaris valencians. Periòdicament examinen l'estat de les obres del corredor i, tot i els avanços, constaten que encara està lluny l'objectiu de la doble plataforma per a tot el recorregut. El Mediterrani seguirà sent un projecte provisional. Segons l'anterior govern, ja s'ha invertit 14.000 milions sobre un total previst de 23.000. La previsió era concloure el corredor en 2023, però la llista d'obstacles fa impossible l'objectiu. L'arrel del problema és la mateixa per a tot el traçat. Les vies espanyoles són més amples que les europees i cal canviar-les totes. I amb estes, els trens. Ara només hi ha ample europeu complet entre Barcelona i la frontera. Per contra, als trams que afecten la Comunitat Valenciana encara queda molt a fer. Comencem pel nord. Tot i ser una de les línies més saturades d'Europa, entre Vandellòs i Tarragona encara funciona només una via única, per a rodalia, per a llarga distància i per a mercaderies. És una gran irresponsabilitat, no hi ha ninguna excusa. S'ha de dir, amb aquesta claredat, València i Barcelona han d'estar connectades. Evidentment, això forma part d'unes prioritats que les decideix l'Estat i que han passat a un segon ordre, en un context que serà tot el complicat que es vulga, però que no té ninguna justificació ni econòmica ni tampoc política. S'està acabant una segona via que, en teoria, s'ha d'inaugurar enguany. Això serviria de prova per a constatar si el corredor té o no futur a curt termini. Entre Castelló i València es viu una situació realment paradoxal. Funciona l'AVE, però no pot superar els 160 km per hora. Els trens han de circular per l'esmentat tercer carril. Es tracta d'un rail afegit que permet la circulació de trens d'ample ibèric i d'ample internacional per la mateixa via. És una opció provisional que obliga l'AVE a compartir espai amb els trens convencionals. Per això, no corre. La distància entre Madrid i Castelló es retalla en 37 minuts, però és 11 minuts més lenta entre Castelló i València. I així serà fins que l'AVE tinga plataforma pròpia. El corredor s'ha trobat un altre obstacle a la Encina. En relació amb la seva grandària, esta pedania de Villena ha tingut sempre una importància desproporcionada per a les comunicacions. Ara és un gran triangle que comunica Madrid amb Alacant i Alacant amb València amb ample de via ibèric. I de nou s'ha imposat la visió radial. Només hi ha alta velocitat des de la capital d'Espanya i cap a esta. Instal·lar l'ample europeu que falta, entre Xàtiva i la Encina, requereix primer construir una nova via que evite el col·lapse de les mercaderies. I després, passar la via actual a internacional. Complicat, però almenys té una data prevista, el 2020. Cuando tenga eso hecho, yo enlazaré ya desde Valencia, desde Castellón, Valencia, Valencia, Alicante, por la Encina, y también desde la Encina, en Monforte, a Murcia. Yo puedo tener AVE en ese momento, 2020, según el Ministerio, puedo tener el AVE regional que tanto se ha hablado, el AVE Alicante-Valencia-Castellón, y también puedo tener AVE desde Murcia hasta Valencia y hacia todo el corredor mediterráneo.
I arribem així al problema més gran per al corredor. Es diu túnel passant de València i substituirà l'actual túnel de la Serradora, un embós per a tot tipus de tren actualment en obres per a l'AVE de Castelló. Por el túnel de Serrería pasan todos los trenes del sur y del centro de España que van hacia Sagunto y hacia la frontera. Por ahí pasan los que vengan de Murcia, los que vendrán de Almería, los que vienen de Cartagena, los que vienen de Alicante, más los que vienen de Madrid, llegan al túnel de Serrería, pasan por ahí para llegar al norte. Si tienes una avería, un problema o algo en el túnel de Serrería, habría que ir a Madrid. O sea, imagina una cosa muy tonta. Yo tengo un problema en el túnel de Serrería y tengo un tren que salir desde el puerto de Valencia al puerto de Sagunto y tengo que ir a Madrid. No hay otra alternativa. Por ahí pasa el cuello botella más grande que hay. El túnel passant solucionarà això i, a més, el cul-de-sac de l'estació del nord. Des de Fuentes a Luis entras a València, sigues la estació, gires a la derecha alrededor de la plaza de Toros i vas en diagonal a coger las grandes vías. Cruza el Turia por el antiguo cauce, por el puente de Aragón, sigues por la avenida Aragón, el trazado que había de la línea de Aragón. Y cuando llegas a la plaza de entrada desde Cataluña, que cruza con la línea de los Naranjos, gira a la derecha y vas por toda la avenida de los Naranjos, hasta luego, cuando llegas al final, se divide en dos, hace una Y. Una rama, una pata de ese pantalón, va hacia Barcelona y la otra vuelve hacia el túnel de Serrería, con dos estaciones intermedias, una en el Mestalla, más o menos, y la otra en la universidad. El càlcul més optimista diu que estarà acabat en 2025. El ministre de Foment només admet que està en estudi. De la conexión ahora mismo sur-norte, pues saliendo por Alboraya Meliana. Y hay un estudio informativo también en marcha, ¿no? Hasta que este no esté, pues realmente no vamos a saber exactamente de qué plazos podríamos hablar. Y luego, por supuesto, una financiación que sí que hay una estimación sobre la misma y no quiero equivocarme, pero es elevada, ¿eh? Son 1.800 millones. I quan tots pensaven que eren qüestions tancades, en les últimes setmanes s'ha sabut que Europa ha esborrat dels seus plans dos ramals fonamentals per a les mercaderies, València-Madrid i Sagunt-Saragossa. Els empresaris han parlat d'una maniobra deliberada. Per a intentar revertir-la, l'administració ha posat en marxa una ofensiva diplomàtica. El ministre de Foment ha reclamat davant la Comissària Europea de Transports. La Generalitat ha enviat dos alts càrrecs directament a Brussel·les i s'ha fet una cimera a Aragó. El fet d'excloure aquests dos ramals de la xarxa transeuropea implica que no siguin prioritaris, no ha sigut declarat. Sí que estan, però no estan declarats com a prioritaris. Què implica, no, que estiguin declarats com prioritaris? Que tenen un 75% de finançament en fons europeus. Si no ho estan, és un 10%. Per tant, jo crec que anem a pelear per aquesta qüestió i anem a anar de la mà també del Ministeri de Foment, pues, per a portar a bon termini i a bona estació de destí, no sé, mai millor dit, aquesta infraestructura. Amb estos fronts oberts, el corredor entra en la que hauria de ser l'última fase sense cap certesa pel que fa als terminis. I aquí considera que és massa gran per a ser abordat en conjunt. Jo trobo que ha faltat concreció per part de la societat civil valenciana. Concreció per determinar què punts estem exigint, perquè, per desgràcia, demanar-ho tot serveix de poc. 2025 podria ser una data per a disposar de l'ample europeu d'Algeciras a la frontera. Sembla el màxim a què podem aspirar de moment, perquè l'ideal de dos plataformes separades per a alta velocitat i mercaderies resulta més que improbable. If you miss the train I'm on, you will...